Hola a tothom, avui que comencen les festes de Nadal hem decidit fer aquest vídeo per explicar una història nadalenca i per fer-vos unes quantes recomanacions de llibres que podeu venir a buscar aquí a la biblioteca els dies 3 i 4 de gener. La història que hem escollit es troba en aquest llibre, que és de Jenny Rodari, i es titula El planeta als arbres de Nadal. Fa així. On són els nens que no tenen arbre de Nadal, amb la seva neu de plata, espelmes i fruita de xocolata? Vinga, correu, anem-hi tots. Al planeta als arbres de Nadal. Jo sé on són. Curiós. Quina sort aquest planeta. Aquí cada dia és Nadal. Però mireu arreu com cal. El bosc, els arbres i la ginesta s'il·luminen per fer festa. I en creixen regals i bombons. Dels matolls creixen torrons. Els plàtans del carrer són plàtans nadalencs. Ni tan sols el boix grèvol punxa malèvol, però de les fulles li pengen tot de campanes d'argent que es gronxen amb el vent. A la plaça fan jugueteria, un mercat de categoria. A cada parada m'aturaria i no es paga res, tot de franc. Mires, tries, ho agafes i te'n vas. És més, el propietari s'inclina i et diu: demà vindràs? Torna, si us plau, de tot cor. Atendre't serà un honor. Que bonics els aparadors sense vidres. I són sense vidres ni porta, perquè cadascú s'emporta el que més li agrada. S'ho posa a la faixa i no passa per caixa. Si ho sap, que de caixa no n'hi ha cap. Un planeta ben bonic, tot i que hi ha qui insisteix que és un lloc que no existeix. Escolta, si no hi és, hi serà. Quina diferència hi ha? I aquesta és la historieta. Aleshores, us ensenyem uns quants llibres per si voleu venir aquests 2 dies en què la biblioteca estarà oberta i us ve de gust agafar-los. Per exemple, comencem amb una novel·la que es titula Un noi anomenat Nadal. És molt divertida. O sigui, fa molt riure, està escrita amb un to divertidíssim, divertidíssim. Aleshores, Conte d'hivern, que és una història molt tendra sobre uns ratolinets que viuen a un país ple de natura i que viuen l'hivern d'una manera molt intensa, preparen una festa preciosa. Són uns dibuixos molt bonics i és un llibre per llegir al costat de l'arbre de Nadal, al costat de la vora del foc, però en algun lloc ben càlid. És preciós. També el trobareu aquí. Aleshores també hi ha aquest pop-up que es titula La història del Nadal. Mireu. És espectacular. I està ple d'escenes de la història del Nadal. El pessebre, etc. Si us agraden els pop-ups també el podeu agafar. Aleshores també hi ha el del quart rei, que clar, tots sabem la història dels 3 reis, no? Però què passa amb el quart? Doncs aquí ens ho explica. També us recomanem l'Exprés Polar, perquè és un clàssic i perquè les il·lustracions són espectaculars del Chris Van Allsburg i si us hi fixeu són molt realistes. És un viatge en tren màgic i no us podeu perdre aquesta història perquè a part de la pel·lícula doncs també hi ha l'àlbum il·lustrat. I per últim, El trineu del Pare Noel, que és una història en què els animals han d'ajudar el Pare Noel per repartir els regals, d'acord? Les il·lustracions també són molt boniques i també fa molt Nadal. Per tant, si algun d'aquests us ha agradat o qualsevol altre, veniu a la biblioteca els dies 3 i 4 i ja està, i que passeu molt bones festes. Fins aviat!